Jo, com a veí, com a pare de dues criatures del barri, no sé què farà l'administració. Però d'alguna manera no miraré enrere, perquè què fa l'administració? Des de fa anys doncs, que estem doncs, dins d'associacions de veïns, dins de grups com Resistim al Gòtic, dins de l'Assemblea, qualsevol cosa que sigui un fem plaça de reivindicar, ep, com és possible que en aquesta plaça hi ha 20 seients per les persones i hi ha al voltant 500 cadires, que també ocupen espai públic, dedicades a la restauració. Com a veïns doncs, intentarem continuar fent plaça, fent reivindicacions perquè sigui un barri més habitable, pensant en el veí i pensant en un turisme regulat. O sigui, que a mi no m'hagi de despertar cada 3 nits els crits d'un borratxo, que no m'hagi de despertar o que no hagi de desconfiança pel meu barri perquè la persona que s'aprofita d'aquell turista borratxo també es pugui arribar a aprofitar de mi. D'alguna manera, els veïns hem vist el que significa tenir unes places per nosaltres i d'alguna manera queda això, queda aquesta lluita de mantenir-les, de poder dir, ostres, nosaltres estem aquí sempre, saps? Els que vinguin, doncs que disfrutin de l'entorn, però que no expulsin els veïns de nou.